El petit príncep, 5è capítol. Cada dia aprenia alguna cosa més del planeta, de la marxa, del viatge. Tot anava venint a poc, a l'atzar de les reflexions. D'aquesta manera vaig conèixer, el tercer dia, el drama dels baobabs. I una vegada més va ser gràcies al xai, perquè sobtadament el petit príncep em va preguntar: «Oi que els xais es mengen els arbustos?» «Sí, és cert». «Formidable!» No vaig comprendre per què era tan important que els xais mengessin arbustos. Però el petit príncep continuà: «Per tant, també es mengen els baobabs?» Vaig fer notar al petit príncep que els baobabs no són arbustos, sinó arbres grans com temples, i que ja es podrien portar tot un ramat d'elefants que ni així podria eliminar un sol baobab. La idea del ramat d'elefants va fer riure el petit príncep. Caldria posar-los l'un damunt de l'altre. Però remarcar amb molt d'enteniment: els baobabs, abans de créixer, comencen per ser petits. Exacte, però per què vols que els xais es mengin els baobabs joves? Ell em respongué: tu diràs, com si fos una cosa claríssima. Em calgué fer un gran esforç d'intel·ligència per comprendre jo tot sol aquest problema. Realment, al planeta del petit príncep hi havia, igual que en tots els altres planetes, herbes bones i herbes dolentes. Per consegüent, llavors bones de les bones herbes i llavors dolentes de les males herbes, però les llavors són invisibles. Dormen dins de la terra, fins que una d'elles li passa pel cap de despertar-se. Llavors s'estira i fa créixer cap al sol de primer un alegre brot inofensiu. Si es tracta d'un brot de roser o de rave, es pot deixar que creixi tant com vulgui. Però si es tracta d'una planta dolenta, ja cal que l'arrenqueu tan bon punt l'heu reconeguda. Ara bé, hi havia llavors terribles al planeta del petit príncep. Eren llavors de baobab. Tot el planeta n'estava infectat. I un baobab, si badeu, arrela de manera que és impossible d'arrencar-lo. Enfarfega tot el planeta, el forada amb les arrels. I si el planeta és molt petit i els baobabs són molt nombrosos, el fan rebentar. És qüestió de disciplina, em deia el petit príncep en una altra ocasió. Al matí, un cop net i arreglat, cal també netejar i arreglar el planeta. Cal dedicar-se, en compte a arrencar els baobabs, tan bon punt es poden distingir dels rosers, els quals s'assemblen molt mentre són petits. És un treball amoïnador, però senzill. I un dia em va aconsellar que procurés fer un dibuix bonic per tal de fer entrar aquesta idea al cap dels infants de la meva terra. Si algun dia viatgen, em deia, això els podrà fer servei. De vegades no hi ha cap inconvenient a deixar la feina per a més tard. Però si es tracta de baobabs, catàstrofe segura. Jo sé un planeta que era habitat per un gandul. No havia tingut cura de 3 arbustos. Seguint les indicacions del petit príncep, vaig dibuixar aquell planeta. No m'agrada gaire de fer sermons. Però el perill dels baobabs és tan poc conegut i els riscos a què s'exposaria tothom qui es perdés en un asteroide són tan considerables que només per aquesta vegada faig una excepció. Escolteu, vigileu amb els baobabs! És per tal d'advertir els meus amics d'un perill que els envoltava de molt temps ençà, i a mi també, sense conèixer-lo, que vaig treballar tant en aquest dibuix. Tal vegada us preguntareu per què no n'hi ha d'altres dibuixos tan grandiosos com els dels baobabs en aquest llibre. La resposta és ben senzilla. Prou que he mirat de fer-ne, però no m'han sortit bé. Quan dibuixava els baobabs, en canvi, era la urgència que m'empenyia. Tornem la setmana vinent amb el 6è capítol. Fins aviat!